Hola a tothom. Avui he pensat que parlaríem de les preocupacions, perquè imagino que molts de vosaltres esteu preocupats pel que passarà, pel futur, per la por al contagi, no? Per tota la situació aquesta que estem vivint. De fet, preocupar-se és normal i inclús pot ser bo. Aviam, com ho pensem això? Doncs pot ser bo perquè va de reflexionar sobre alguna cosa, ens permet buscar una solució per un problema que puguem tenir. Fins aquí és correcte. El problema és quan un es preocupa en excés o quan anticipa en negatiu. Ja ens podem imaginar com això ens pot arribar a fer sentir. Si jo estic preocupada en excés per algun problema i rumio, li dono voltes, al final m'acabo sentint angoixada o potser trista. I aquí sí que ja no és beneficiós el preocupar-se. Clar, havent arribat a aquest punt, cal decidir si un vol preocupar-se o no, perquè ens trobem que hi ha persones que diuen que si em preocupo, no? Si penso molt, al final trobaré la solució, que això no és cert, perquè quan un dona voltes sobre el mateix tema, al final ja no la troba, per més que li doni voltes. Això és un aspecte. I l'altre és que quan un es preocupa també molt, el que ens passa és que a vegades dediquem energies a alguna cosa que no ens està portant cap benefici i per tant caldria decidir si és important deixar de pensar o no. I molts pensareu que, clar, és molt difícil de deixar de pensar i és cert. No és tant deixar de pensar el que vull explicar aquí, sinó com un pot canviar l'enfoc, o sigui, cap a on dirigeix els pensaments. Quan un sent malestar, en aquest cas preocupació, clar, els dirigeix cap al malestar i cap a la preocupació, però això ja hem decidit que no ens emporta gaire cosa. Per tant, el canvi d'enfoc seria mirar aquelles coses que funcionen, com per exemple, petites coses poden ser, a la nit veure la sèrie amb la filla, o ara recordo una persona que em deia que estava contenta perquè la seva parella tenia el coronavirus, però amb símptomes lleus. Això és una manera de mirar-ho, és a dir, un pot dir que té el coronavirus, m'espanto, em preocupo, i l'altre dir, sí, el té, però té símptomes lleus, d'acord? Llavors, això és centrar-se en les coses que funcionen. I quan un se centra en les coses que funcionen, al final aconsegueix tenir més perspectiva. I al tenir la perspectiva, totes aquestes sensacions d'angoixa, de tristor, de preocupació, van disminuint, perquè queda tot com més equilibrat. Una altra cosa a tenir en compte és que quan un es preocupa, normalment es preocupa anticipant en negatiu el que passarà. Això vol dir que està pensant que allò que passarà serà algo dolent, serà algo preocupant, serà algo del que tenim por, no? I aquí hem de tenir present una cosa, i és molt important, i és que els pensaments són pensaments, no són fets. És a dir, si jo penso en negatiu cap endavant, em contagiaré, o em moriré, o si surto, em passarà alguna cosa, no? El problema és que ens creiem aquests pensaments, i com que jo em crec que em passarà alguna cosa, doncs tinc por o molta preocupació. Però hem de partir de la base que els pensaments són pensaments. Un pot intuir coses, pot imaginar-se com aniran, basant-se, per exemple, en l'experiència, però no sap del cert. Per tant, quedem-nos amb aquesta idea que el que un pensa és només un pensament i no una realitat necessàriament. O sigui que aquí tenim ja dos conceptes, no? Un, que és important fer un enfoc cap a les coses que funcionen, i l'altre, el tenir present que els pensaments són pensaments i per tant no són fets, i si un anticipa en negatiu, el que hem de fer és centrar-nos en el present i dir, això no ho sé, no sé el que passarà, perquè només és un pensament. Doncs m'agradaria que us quedéssiu amb aquestes dues recomanacions, no? De fer un enfoc més positiu cap a les coses que funcionen, i també centrar-se en el present. Fins a la propera. Salut!